Solvent victòria del Club Futbol Sala Molins 99 contra el Reus per 8 gols a 3. Els molinencs no només van guanyar, sinó que també van convèncer davant la seva afició. Rubén García, capità dissabte, va estrenar el marcador només començar el partit. Era el primer dels 4 gols que faria el molinenc. L'inici del partit del Molins va ser brillant, sense deixar respirar el Reus i gaudint d'ocasions. Dani Ramos traçava una desmarcada a l'espai per, després de controlar, fer el 2-0. Ramon Correa, cada cop més integrat dins la dinàmica de l'equip, feia el 3-0 després d'una gran combinació amb Àlex Sánchez Zajo. No havien passat 5 minuts de partit i el Molins guanyava 3-0. El Reus, però, no havia dit la seva última paraula. Israel Ibáñez feia el 3-1 de falta directa. Guiats per un gran Anderson Luis Müller, els visitants van treure el seu millor futbol sala en aquest tram de partit. El Molins havia baixat el nivell mostrat a l'inici. Patrick escurçava distàncies i deixava el seu equip a només un gol de l'empat. Llavors, en aquest moment complicat, va aparèixer Àlex Sánchez Zajo. El molinenc va fer una jugada de pivot per posar el 4-2 a l'electrònic i fer que el seu equip recuperés la calma. Així es finalitzava una primera part on el Molins havia anat de més a menys, però on havia estat superior al rival en termes generals. El Molins va solucionar el partit a l'inici de la segona part. Un jugador va brillar amb llum pròpia, Rubén García, qui va fer 3 gols consecutius per acabar sumant-ne 4 en el seu global. El primer d'aquests 3 gols consecutius, aprofitant una assistència a porta buida. El segon, en un gran contraatac que ell comença i ell mateix defineix. El 7-2 va ser minuts més endavant, quan el Molins havia aconseguit controlar el partit de tal manera que la reacció del Reus semblava impossible. David García va ser l'autor del 8-2, amb el Reus jugant de 5. Al final, els reusencs van poder maquillar el marcador per deixar-lo en 8-3. Amb aquesta victòria, el Molins 99 queda 6è amb 18 punts, dins la part alta de la classificació de tercera nacional. Després de la victòria del Club Futbol Sala Molins 99, saludem a l'avui porter titular, en Jordi Riera. Jordi, bona tarda. Bona tarda. Porter normalment del Sènior B. Sí. Primera vegada titular amb el primer equip. Sí. Quines sensacions has tingut avui a la porteria? Bueno, per mi és un honor jugar aquí, al primer equip. Porto aquí des dels 8 anys. He crescut amb el club. Vaig arribar que era un club petit, érem poquíssims, i ara pues, poder debutar a tercera nacional, a tercera divisió nacional, pues, per mi és un orgull i molt bé. L'Alfonso estava lesionat, el Víctor per situacions personals no ha pogut estar avui. Ho parles amb el Jorge Rubio durant la setmana que jugaràs aquest partit? No, perquè bueno, o sigui, som dos porters al B i tant jo com a Víctor González podríem jugar i no ho sabíem fins ara abans de començar. I quan t'ho diuen, escolta, que seràs titular i jugaràs al partit, quina és la sensació que tens, quina és la resposta que li dones a l'entrenador? No, que ho intentaré fer el millor que puc. A la primera part he estat una mica més nerviós, arriben els 2 gols, bueno, intento fer el que puc, però bueno, a la segona ja m'he sentit millor. T'hem vist que, com tot porter, doncs molt atent a la porteria, però que també jugues molt bé amb els peus. Això significa que potser de petit t'agradava més jugar de jugador, no? Sí, sí, sí. No m'equivoco. No t'equivoques, de petit. Bueno, vaig començar de jugador, em vaig ficar a la porteria, anava fent una cosa i l'altra, i mira, al final aquí he acabat. Avui el partit, però, tranquil·let, per part teva no t'han hagut d'exigir gaire. No. A la primera part 2 gols, i a la segona un gol ara al final, però no, poca feina. Com veus la situació del primer equip en general? Perquè avui has jugat a titular i el partit sencer, però altres partits ja havies acompanyat el primer equip. Com ho veus amb aquesta nova categoria, tercera nacional? Bueno, és una divisió difícil. I més que res, perquè portem 2 o 3 anys jugant tranquil·lament, és a dir, però tranquil·lament, i ara arribar a una divisió on el nivell és bastant més alt, doncs costa, però igualment aquest equip, pujar aquest any potser no, però mantenir-se sobrat i estarà per la part alta seguríssim. D'acord, Jordi, doncs moltes gràcies i enhorabona per la victòria. A tu.